Benvingudes a una nova entrevista del programa We Talk. Avui està amb nosaltres Mondu. Tots el coneguem, és dolçainer de la colla Tabalaina i integrant de l'escola de danses de la Ribera Baixa. De la Ribera Baixa no, escola de danses de la Ribera. De la Ribera. Únicament, vale. Sense baixa. Sense baixa, sí. De la Ribera. Benvingut, primer que tot, aquí a Sueca Televisió. I per què estan nosaltres? Doncs perquè el dia 10, el proper dia 10, diumenge, a les 12 del matí, l'Escola de Danses ha organitzat una cercavila, podríem dir, o un espectacle itinerant. Exacte, millor. Millor, no? De danses i balls tradicionals del País Valencià. I és per això que està avui amb nosaltres, per a contar-nos un poc i convidar a la gent, no? Sí. Bueno, no és una cercavila, sinó diguem que són distintes accions de ball en distints punts, no? del poble. En principi ho hem limitat per qüestions, ja se sap que sempre quan has de tallar carrers o hi ha un problema de trànsit i això, al que no estem acostumats, i va fer-se en quatre espais que no estan rodats pel trànsit, no? Com és l'estació, la plaça de l'Ajuntament, carrer Sant Cristòfol i la placeta del Convent. No? Llocs accessibles tot, i peatonals. Exacte, tot i que a nosaltres ens agradaria, per exemple, pues, passar pel carrer del Proletariat, que igual el personal no sap per on està, o pel carrer de Braille, o per... Tenim carrers dedicats al món de la cultura, per exemple, escultor Moret, escultor Beltrán, però no se fan actes en aquelles zones i això, no? I els actes estan sempre centrats en espais tancats, habitualment, no? I aleshores ens agradaria que això anara rodant pels parts del poble, no? Això m'agradaria preguntar-te perquè, clar, tu has dit, estan dins d'espais tancats, sempre a algun teatre, a algun lloc tancat. Com va sorgir la iniciativa, aquesta iniciativa que aneu a fer? Com va sorgir, com pensar-ho per a portar els balls, portar-los al carrer, però no simplement en un lloc estàtic, sinó anar rodant? Bé, este projecte el portem ja al voltant, crec que són 5 anys, que ho tenim al SARC, a la Diputació de València, amb el mateix nom, Balls al carrer, de manera que s'ofereix als pobles poder portar estos balls per distintes parts del poble. No? I s'ha intentat algunes vegades portar a Sueca, però se compta en el problema del trànsit. No? Habitualment, això fora de lo que siguin els balls, habitualment dediquem els espais diguem, de vianants per a taules i cadires dels bars, i no per a la cultura, i no per a la gent que va caminant, i això, intentes passar per algunes places, i simplement intentes passar per el mercat, per la zona de Tasquetes, i quasi no pots passar, perquè sempre estan les taules... Sempre sense molestar un poc, sí, no? Sí, clar, les taules estan per ahir, no? És a dir, i els espais per a vianants estan utilitzant-se espais per a bars, no? Per a restaurants... Més que per a passar i deixar mostrar la cultura. Que també són vianants, és a dir, el personal que està en les taules i cadires també són vianants, però la cultura també pot passar per ell. És important. I hem de mostrar-la, no? Estem acostumats a veure les processons. Sí, són part de la cultura, però... Hi ha que traure, no? Hi ha que traure. Això són balls tradicionals cíclics que se repeteixen tots els anys, però n'hi ha una altra sèrie de balls, que diu balls, diu músiques, diu cants, el que siga, que estan... que no estan en les processons, no estan cíclics. Són més laiques, són més per a conèixer els nostres iaios, potser les feien per a conèixer parella, eren més de rogle... Sí, eren més d'interacció. Exacte. A la processó no hi ha interacció. Quan tu fas un ball, per exemple, el que farem l'altra setmana del Sarau, és un ball d'interacció, és a dir, és com una verbena, el personal, tu... Es fica la música a tocar, sí, exacte, i ja està, no? I el que cal és fer coses així també, no? Per tant, ja sabem com va sorgir un poc, m'agradaria que ens explicares com es desenvoluparà l'acció, vull dir, d'on començarà, on acabarà i què és el que s'anirà fent un poc. Val, començarà en l'estació, en el passeig de l'estació, a les 12 del migdia del diumenge 10, i allí se faran quatre balls en cada lloc, no? Se van a fer seguidilles a l'estil de la zona nord, unes seguidilles boleres, se va a fer unes seguidilles diferents, perquè són diferents formes de ballar,
Per exemple, les primeres són castellanes i això implica una forma de ballar més acastellanitzat. No? Les altres són de l'Alcoià i és una forma de ballar les seguidilles completament diferent a la primera. No? I després anem a fer un bolero de la Ribera, que és el bolero del Raval, i després farem una jota que, bueno, prou vistosa, també perquè el personal veig d'altres comarques, una comarca intermitja com és la Costera. No? Anireu vestits o... Vestits. Perquè en els araus sí que és més algo més distès, però en aquest cas anireu vestits. Sí, sí, anirem vestits. En esta vega, concretament, anirem del Dèneu, que si mai anem del Dèneu, els grups de dansa solen vestir-se del 18, esta vegada anirem del Dèneu, és a dir, els homes anirem en calçó llarg, bruses i mocadors i això, i les dones aniran un poc més de gent normal. Sí, sí, perquè no tan sempre... recarregades, el límit... Perquè sí, sí, no aniran tan barroques, no aniran tan de seda ni coses d'aixes, sinó aniran més de cotons. Camp, exacte, sí. Més del poble, perquè el poble també participava de les festes, no? No de tanta seda i tant d'or, però sí de molta espardenya. Quan diu una amiga meva, diu, no anar tant de princesa, sinó més d'or, més de normal, no? M'agradaria també parlar amb tu, perquè clar, estàvem parlant fa no res abans de l'entrevista, que sí que ho tenim més assimilat, les persones que hem nascut al País Valencià ho tenim més assimilat, però clar, en un món tan globalitzat i moltes vegades Sueca és una ciutat menudiua, podríem dir, però que ja hi ha moltíssima immigració. Què creus que, bueno, quines raons consideres que són importants que fan que aquestes activitats pues mostren aquesta cultura del País Valencià, aquesta cultura de balls i tradicions que és molt important transmetre, no simplement a la gent d'ací del poble, sinó de més enllà, perquè es donen compte de la cultura o que tinguin un poc de curiositat. Sí. Bé, la nostra cultura és una cultura d'arrels. Uh-huh. El que fem nosaltres, siga música, siga ball, és d'arrels. I pensem també que les nostres arrels poden casar perfectament amb les arrels dels altres. No? Les arrels no estan renyides, les arrels és el naixement d'un poble i mostrar quines són les nostres arrels, d'on venim, com evoluciona la nostra música, sense que això suposi que sabem molt de la música celta i absolutament quasi res de la nostra música, o no sabem res de la música dels nouvinguts tampoc. No? Pues mostrar-la també és una forma d'apropar-los on estem ara i com anem arribant fins ara, no? Ens perdem molt de temps, perquè perdem molt de temps en la globalització, però aquest temps ja el treballa altra gent, no? Nosaltres treballem, diguem, la part de 17, 18 i 19, no? Que és aquests tres segles, que també són importants per a nosaltres, no? I clar, si tinguérem que treballar la cultura actual, pues estaríem parlant d'una globalització, estaríem parlant del rock o estaríem parlant d'altres formes de cultura, que també són importants. Són importants. Perquè tot arriba a on estem avui en dia, no? Però, per exemple, les nostres arrels d'una malaguenya o d'un cant de batre enllacen molt bé en tot el que és el sud del Mediterrani, que mos ve així, i això els apropa també, no? Iniciatives que fan, vull dir, que el que fan és apropar o intercanvi de cultures i també dins de per fomentar, bueno, les associacions tant de balls de les colles de dolçainers, així com també colles que fan música o balls tradicionals, el que fan és que juguen un paper molt important en la preservació de la nostra cultura, com bé estem parlant, però com creus o creus que és crucial fomentar aquest interès en el jovent? Vull dir, tu que portes tants anys, veus un interès del jovent, i ja no dic de la xiquella perquè encara són massa menuts, però sí del jovent, veus important tant transmetre i com veus la gent jove s'interessa per la cultura popular valenciana? Ara veuràs, jo sí que sóc partidari de la xiquella. Sí, per què? Perquè tu portes els nanos, les nanes a música, i entren a la banda, després n'hi ha un moment normal que se n'ixen de la banda,
que, pues, que comencin a tindre els seus contactes, els seus primers amorets i coses d'aixes, els problemes de l'institut i tot això, però quan són més majors, alguns tornen a la banda, molts tornen a la banda, perquè ahir tenen un nucli d'amics, ahir s'han sentit molt a gust i això, però jo sí que soc partidari d'això, treballar amb la xica, ja s'ha dit, treballar la cultura popular d'allà on vius, en l'escola, això és, per mi és fonamental. Tindré un fonament. Clar, exacte. Fonamental i tindre un exacte, fonament. És que, i això ho té la xicalla, i això ho té, i això és un pozo que en un moment on s'està absorbint tot, on tots ens en recordem del 2 i 2 són 4 que ens ensenyarem quan érem xicalla, si ens ensenyen algunes coses de la música, del ball, quan som menuts i menudes, aleshores després seguim tenint aquest pozo ahir. Pot ser que en algun moment puguem despistar-nos, però aquest pozo està ahí. Aquest pozo forma part de la nostra identitat, com a adults ja. No? I, per tant, sí, fa falta que estigui el jovent, però fa molta, molta, molta falta que això se treballi en la xicalla, en les escoles, i especialment, crec jo, en les àrees d'educació física i música. Tu, que ja portes molts anys, has fet moltíssimes iniciatives per portar aquesta cultura popular als col·les. Com has vist l'interès? Has notat que han tingut interès? Els ha agradat? Després has vist, com bé has dit, crec jo, que xiquets que han tornat bé a ser dolçainers, bé a ser tabaleters o a danses. Com has vist aquest interès? L'interès el tenen. Problema. Un nano o una xiqueta acaben les escoles, acaba l'horari escolar establert, i aleshores comencen les preescolars. Les extraescolars. I en les extraescolars ja va el futbol, ja va el taekwondo, l'anglès, va a la banda, i això ja complica fins i tot les relacions pares-fills. No? Uh-huh. O sigui que jo crec que hi ha una sobrecàrrega dels nanos. Per això soc partidari de que això es faça dins de les escoles, no? Perquè el que es trau fora, l'objectiu mercantilista que tenim avui dia és dir, no, estudia anglès, que l'anglès val per tot. Però s'obliden les arrels. Exacte, sí, comunica't amb bona voluntat. No sé, jo hauré recorregut 10 o 12 països. Parla castellà, valencià i malament francès. En cap d'ells m'ha fet falta l'anglès. Sí, en tots m'ha comunicat amb la bona voluntat i l'interlocutor meu ha estat en bona voluntat. I també molt important que moltíssimes vegades les colles, bé siguin des de muixeranguers fins a dansaors o cantaors, van a altres països a mostrar aquesta cultura. És a dir, recorrer el món pot ser també en les teues arrels i mostrant aquell que són les teues arrels com a tal. Sí, sí. Jo, de fet, la majoria dels països que ha estat o en la dolçaina o ha estat en els balls. Això és la realitat. Ara estic un poquit més calmaet, perquè vas fent de major i dic, ja no tinc ganes de pegar balls, no? Però sí que, igual que així, quan ve una gent estrangera, jo, per exemple, vaig a veure habitualment els concerts que fan a tavernes, mm-hmm. De les llunes, no? I dels sols, no? Perquè són concerts de distintes parts del món. No? Qui diu ahir m'agraden músics de Txèquia o m'agraden, que és un país que normalment el personal no escolta música, pues, està molt bé. No? O Amin Alawi del Magreb i veus que n'hi ha un interès. No? I quan ens ajuntem, que solem ser quasi sempre els mateixos, ens reconeixem. No? Hi ha un interès i un intercanvi cultural. Exacte, molt, molt sí, productiu. Sí, sí. No? La setmana passada, si no recorde mal, va ser el Sarau. Sí, el dissabte passat, no l'altre, o el diumenge. Com va anar? El Sarau el feu tots els anys. Molts el coneguem, però per a qui no conega, explica què és el Sarau. El farem el diumenge 26 pel matí i el farem a la plaça, perquè el Sarau té un nom que és Sarau a la plaça. No? És a dir, és una verbena. És una verbena, com se coneix per ahir unes verbenes, el que passa és que per compte de llaure la Monte Carlo, la no sé què, el que està és una rondalla. O sigui, instruments tradicionals de la tradició valenciana, bandúrries, llaúts, guitarres, guitarrons, etc. i cantaors. No?
i ells van interpretant els seus temes de la música tradicional valenciana i el qui vol se fica a ballar. No és precís saber ballar, sinó tindre ganes de passar-se-ho bé i sempre copiar i això. Pues igual que el personal s'ensenya la Macarena al costat d'uns altres copiant i enganyant-se... Enseguida fa un fandango rodat o el que vulgui. Exactament igual, no? I es tracta d'això. I penso que l'èxit va ser... Bo, és la 7a edició que ho fem. Sols un no s'ha fet en la plaça per qüestions de la pandèmia. Es va fer en la plaça al convent. Buscarem una altra plaça per a fer-la. Però també la plaça pensem que és un espai, com hem dit abans, a reivindicar. No? És un espai ampli. Sempre s'ha dit a Sueca anem cap a dins, quan has anat cap a la plaça, quan has quedat amb els amics, has anat cap a la plaça i això. I pensem que és un espai a reivindicar i a fer activitats culturals. A part de la cervesa, que està molt bé. Que està molt bé, però... Sí, jo també vaig fer una cerveseta. Però també se pot fer la cervesa amb cultura davant. Exacte, i pots fer-te la cerveseta, pares, i després te'n tornes a ballar. I va ser un èxit. Aquesta nova iniciativa que aneu a fer de pegant la volta als carrers, vos agradaria o teniu la intenció de mantenir la continuïtat com el Sarau? Vos agradaria repetir-la tots els anys? Clar, sí, sí, sense dubte, no? Però ens agradaria poder anar desfilant pel carrer. Per comptes de fer quatre accions estàtiques, sí que anar pel carrer, no? Fer un itinerari i guanyar aquest espai de carrer, és a dir, fer un itinerari, i a més ens agradaria també fer-ho, ja fem un acte a la plaça i nosaltres no hem fet mai cap acte en el Bernat i Valdoví ni en cap altre espai que no siga el Casal Jove, per exemple, per qüestions d'espai, per qüestions de pandèmia, això havia d'estar reduït i controlat el personal que accedia. L'espai, el nostre espai, pensem que és el carrer, no? I que hauríem de fer l'altra part de la carretera i l'altra part de la via. És molt important. Els voltants de la carretera i els voltants de la via. Ja fem un acte en la plaça. El centre està molt bé, però ara toca expandir més enllà de la carretera i de la via per a donar-li la importància a aquestes dues parts que moltes vegades se deixen oblidades. Exacte, i qui diu la carretera, és que el personal del carrer del Pou té molt fàcil accedir a la plaça i veure, no? Però també hi ha una cosa que s'ha de treballar, i és que parlem, en aquesta societat parlem últimament molt de la soledat no desitjada. Exacte. És a dir, si tu li fiques la música i el ball a la porta de casa, serà més fàcil que aquesta persona isca, i qui diu la música i el ball, no únicament de danses a dolçaines, de la banda, de qualsevol de les bandes de Sueca, una acció teatral curta, de manera que el personal pugui eixir a la porta i veure-ho. I el de la porta pot veure a la veïna o el veí del costat. Exacte. I estem treballant contra la soledat no desitjada. És que únicament el ball no és únicament ballar i ja està. No crees nexes d'unió. Ha de crear, exacte. Ixa és un dels objectius. I també pot ser intergeneracional, entre generacions totalment diferents. Completament, sí. Per la música popular valenciana i també pels balls. Sí, exacte. Quan nosaltres hem fet pel carrer, gent m'ha dit, ai, xiquet, ai, xiqueta. Ja són majors, però mos ho diuen, no? Ai, xiquet, ai, xiqueta, no? Ai, mira que m'agrada, mira que bé. Això, quan jo era menuda, quan jo era menut, ho escoltava. I aquestes coses també ajuden també a ficar en valor el que la gent major sap, coneix o ha viscut. Se posa de rellevància, se fa recordar, i així també se crea, doncs, això, un acompanyament en llocs que no són cèntrics, i es portes al carrer i els aproximes a les cases de la gent per a aquesta soledat no desitjada llevar-nos-la de damunt com a societat. Sí, tu pensa, per exemple, el cine. En estiu va a la platja, però la gent que es queda en Sueca, que es queda en els barris treballadors, que no té la segona residència a la platja, no té res. La zumba es fa a la platja, l'aeròbic es fa a la platja, el no sé què es fa a la platja, el cine es fa a la platja, i els que no tenen segona residència, què se'ls fa? Exacte. Vos vegem al setembre. Clar, estem oblidant també un poc fer les activitats
no únicament per la gent que té un cert poder adquisitiu que té la segona vivenda. N'hi ha una gent que no té un poder adquisitiu que ni pot estar en la platja ni pot anar-se'n al bar. I l'oblidem, la societat passa, l'amaga. No? El bai podria ser una qüestió. Doncs, després d'aquesta reivindicació molt important, el bai com a front, podríem dir, popular i que està al carrer, m'agradaria que animares a la gent a que eixir al carrer, allí a veure-vos, i si s'animen un poc a ballar també, que s'acosten, que s'apunten també a l'escola de danses, que és molt important. Anima la gent al dia 10 a que s'apropi al carrer. Bé, jo no sé com animar-vos perquè jo m'anime a soles, no? Però sí que vos diria que el diumenge 10 estarem a l'estació, estarem a la plaça, al carrer Sant Cristòfol i al convent. On vulgueu, acosteu-se, podeu veure-nos, podeu disfrutar, inclús podeu criticar-nos i dir-nos què és el que no vos ha agradat, que les crítiques sempre seran també ben rebudes. I sobretot vos diria, balleu. I quan balleu, rigueu. Doncs moltíssimes gràcies, Mandu. És un plaer sempre tindre't així. I per mi vindré per descomptat, no? Perquè sou fonamentals per donar difusió al que es fa a Sueca. No? És a dir, si no tinguérem una Sueca Televisió, no tindríem un espai que fera esment a lo que és la cultura i l'activitat del nostre poble, no? O sigui que... I, a més, mos veuen en el GMSI. Sí, sí. Com és d'ací, vegem els del GMSI. En molts llocs, en molts llocs, molt bé. Gràcies, Mandu. I res, als nostres telespectadors, dir-los que els animem a participar, a eixir al carrer i veure a l'Escola de Danses i a aquesta nova iniciativa que anirà movent-se pel carrer. I res més, nosaltres tornarem a la setmana que ve amb una nova entrevista. Gràcies per estar ahí i adeu.